Bona nit. Si diumenge passat vam veure que l'escalfament del planeta pot acabar inundant el delta de l'Ebre, avui descobrirem el que implicarà una pujada de la temperatura global d'entre 2 i 5 graus d'aquí al 2100. A Barcelona podríem tenir el clima de Màlaga i al centre de la península els 50 graus seran habituals. Hi haurà menys aigua, més sequeres, més focs i més plagues. El paisatge canviarà de manera radical. Les últimes glaceres dels Pirineus es fonen i aviat seran un record del passat. Els bombers comencen a témer per l'incendi que pot arrasar tota aquesta serralada. Davant d'aquest panorama, determinats sectors de la societat exigeixen abandonar la idea del creixement infinit i aposten per un model social sostenible i més just. A poc estan aconseguint que la conscienciació ambiental recorri el planeta i es comencin a veure petits però poderosos canvis. La llevantada i les intenses pluges que afectaven Catalunya a finals d'octubre del 2019 no presagiaven res de bo. La situació encara havia d'empitjorar. La nit del 22 al 23 d'octubre, damunt el Baix Camp i la Conca de Barberà, es forma una gota freda que descarrega amb una força poc habitual. El Francolí es desborda. Darrere seu queda un paisatge de devastació. D'un dia per l'altre, el riu ha tornat a envair un espai pel qual cada 40 anys de mitjana torna a passar. El balanç és tràgic. 4 morts, 2 desapareguts i més de 16 milions d'euros en danys materials. A l'Espluga de Francolí, les conseqüències de la violència del riu són molt greus. Un tros de carretera s'ha cedit i la vegetació de la llera ha quedat substituïda pel fang. L'aigua s'ha endut al restaurant Gutim i el celler Render Masdeu, a tocar del pont de la Font Baixa. Un pont que per deixar passar l'aigua només té un ull. Aquesta és una postal d'entre 1910 i 1920. El que veiem ara és que aquest ull s'ha conservat, però aquests altres 2 ulls han estat tapats. Han estat tapats i actualment el que hi ha, situat aquí sobre, és una rotonda. Llavors, el que hem fet amb el temps és utilitzar l'espai d'una manera incorrecta, eliminant espai per on podia passar l'aigua. La desaparició del celler de l'Espluga de Francolí es va atribuir a la brutícia acumulada a la llera del riu. Però en aquest lloc no s'hi hauria d'haver aixecat mai un edifici. Aquesta és l'opinió de Glòria Fordada i Joan Manel Vilaplana, geòlegs del grup d'estudis de riscos naturals de la Universitat de Barcelona. Riu amunt, una placa recorda l'alçada a què va arribar el riu durant l'aiguat de Santa Tecla, a finals del 1800. Una alçada semblant a la del 2019. Tenim la memòria curta. D'aquests episodis n'hi ha hagut de més greus o menys greus, però tots inunden els mateixos espais. Si no ho tenim en compte, ens situem en llocs que són inundables i, per tant, ens tornarem a inundar. A mi m'agrada més parlar de canvi global que de canvi climàtic. El canvi global inclouria el canvi climàtic per una banda i, per l'altra banda, el canvi que els humans estem fent sobre el territori. Esbrinar com serà el clima del futur és una de les feines del Centre de Supercomputació de Barcelona i del seu potent ordinador. En funció dels diversos escenaris de concentració futura de CO2, es fan simulacions per extrapolar la temperatura del futur. Si las emisiones de origen antropogénico continúan al ritmo que han tenido hasta recientemente o incluso aumentan, como parece que ocurre en estos momentos, el rango de posibilidades de temperaturas medias globales en el planeta oscilará entre 1,5 grados a final de siglo, en el caso más optimista posible, hasta
unos 5 grados en el caso más pesimista possible. El que t'està dient el model, amb hipòtesis conservatives, és que no anem bé. A veure si ens entra això al cap. No anem bé. Val? I el que t'està dient el model és que no anem bé, però podem anar molt pitjor. 5 grados de media a escala planetaria corresponden a 7, 8, 9 grados de media anual en la zona mediterránea. Eso quiere decir que temperaturas de 50 grados en el centro de la península serían habituales en un verano. Al Pirineu aragonès, a uns 3.000 metres d'alçada, encara sobreviuen les últimes glaceres del sud d'Europa. Els científics de l'Institut Pirinenc d'Ecologia, amb seu a Jaca, en fan el seguiment. Des del juliol fins a l'octubre recorren la serralada per mesurar l'extensió i el gruix del gel. Desde los años 80, que se contabilizaban 39 glaciares en el Pirineo, ahora mismo solamente consideramos glaciares porque tienen movimiento y dinámica de formación de hielo, solamente 19. Y muchos de ellos están ya en una situación que cada año nos planteamos si deberíamos de seguir considerándolos glaciar o ya pasar a la otra categoría que serían heleros. Entonces sí, realmente en muchos casos estamos firmando el acta de defunción de los glaciares. Aquest any, al Mont Perdut, una nevada primerenca s'ha avançat a la visita dels científics. Caldrà mesurar el gruix de neu sobre la glacera per estimar-ne la mida real. El problema amb les glaceres i amb el clima en general és que certs processos, quan arrenquen, són molt difícils d'aturar. La aparición de roca lo que hace es acelerar la desaparición del hielo, porque las rocas es un cuerpo cálido que absorbe la radiación solar y luego emite en radiación de onda larga. Entonces son como pequeñas estufas instaladas en el glaciar que emiten calor alrededor y es uno de los elementos que hace que se acelere la fusión de los glaciares. Per als investigadors, una glacera és una font d'informació valuosíssima, perquè el gel fa de registre històric. Restes vegetals, restes minerals, contaminació o bacteris, tot queda atrapat al glaç. Per això és tan important estudiar-les abans no desapareguin. La glacera del Mont Perdut, concretament, ha aportat una prova important que demostra que el clima recent mai havia estat tan càlid. Este glaciar nos dio una sorpresa y una información muy buena cuando hemos hecho estos análisis, porque hemos encontrado hielo, con colegas del Instituto Pireneico también, que tiene más de 2.000 años de antigüedad. Esto significa que el glaciar existía en tiempos de los romanos, que es un periodo conocido como muy cálido. Entonces, viendo que existe hielo del año 1000, de hace 2.000 años, etc., sabemos que estamos en un periodo cálido excepcional, porque desde luego tenemos previsiones de que este glaciar va a desaparecer en pocas décadas y va a ser una desaparición a un calentamiento que en el pasado lo había podido llevar, estas alternancias de periodos cálidos y fríos. Les fotos històriques són la prova del retrocés de la glacera. A principis del segle XX el gel arribava ben avall. 100 anys després, ha desaparegut, un procés que s'ha accelerat en els últims 20 anys. Els científics creuen que la glacera del Mont Perdut serà l'última a desaparèixer de tot el Pirineu. Si estamos perdiendo de media alrededor de 1 metro cada año, pues podríamos estar hablando, aunque sea una generalización, pues que seguramente en 2 o 3 décadas igual no ha desaparecido completamente el glaciar, pero quedaría como un fenómeno completamente residual. L'Institut Pirinenc d'Ecologia també estudia la neu, que cada cop n'hi haurà menys. Un fet greu per a sectors com l'esquí, però sobretot hi haurà menys aigua. Lo que no tendremos es el efecto de embalse natural que ejerce el manto de nieve. La nieve acumula buena parte de la precipitación de invierno y la va liberando hacia la primavera y el principio de verano, que es cuando la demanda de agua es mayor. Entonces, tener más agua en un momento más temprano del invierno lo que nos llevará un poco es a una desincronización entre la disponibilidad de agua y
y la demanda que existe pues desde el turismo, agricultura, el uso urbano. Entonces es realmente un tema bastante importante en el contexto del cambio climático en montaña. La falta d'aigua és una amenaça cada cop més present. A la Guingueta d'Àneu, el 2016, hi va haver un dels últims incendis a Catalunya a alta muntanya. Només va cremar 60 hectàrees, gràcies a la intervenció dels bombers. Per al Pirineu, però també per a la resta del país, els focs impulsats pel canvi global són un dels riscos més importants. L'incendi que realment ens preocupa, l'incendi que realment ens fa patir és l'incendi del Prepirineu. És un incendi de 600-800.000 hectàrees que se n'anirà des dels Pallars de Noguera fins a Osona. Tota aquesta franja, i llavors tindrà impactes brutals a nivell de tots els recursos hídrics i elèctrics de Barcelona i de tota la biodiversitat del nostre territori. Per tant, sota unes condicions de sequera, sota un clima extrem i sota una atmosfera extremadament càlida, doncs les condicions per tindre aquest tipus d'incendis hi són. Els bombers ja fa temps que pateixen el canvi global des de primera línia. El primer efecte va ser que les campanyes d'incendis començaven a allargar. La campanya clàssica de finals de juny a mitjans d'agost ja comença a ser de finals de maig a finals de setembre i ara portem uns quants anys que la campanya es continua tot l'any. Els períodes sense pluja són més llargs. Les projeccions de canvi climàtic accentuen aquesta dada observada. O sigui, ens aniríem cap a un clima en l'àmbit mediterrani cada cop més eixut, però convivint amb períodes de precipitació intensa. Regularment els bombers fan cremes controlades. Serveixen sobretot per eliminar combustible del bosc. Els bombers classifiquen els incendis per generacions, cada cop més violentes i difícils de controlar. Actualment s'ha arribat a la número 6. La sisena generació se deu al canvi climàtic i als boscos estressats. La primera i segona generació van ser les que van mostrar l'efecte de l'abandonament rural. Però damunt d'aquestes generacions de l'abandonament rural, ara hi ha el canvi climàtic, que és el que porta aquest augment de velocitat i intensitat. Quan estàs davant del front de foc, cada dia ets més conscient de que allò va cada vegada més de pressa, que allò cada vegada és més intens i que el marge de maniobra de la nostra capacitat d'extinció és cada vegada més limitat. Si volem que els boscos no cremin, no només hem d'invertir en un cos de bombers potent, sinó que hem d'invertir en un territori on el cos de bombers pugui fer la feina. Gestionar un bosc vol dir tallar arbres. Una feina necessària sobretot si el bosc majoritàriament ja no l'aprofita ningú. Unes aclarides fonamentals per mitigar els efectes del foc. Hem passat d'això, d'uns 10.000 peus que hi havia per hectàrea, 10.000 arbres per hectàrea, en deixar-ne 1.000 peus per hectàrea. I clar, el canvi es veu, jo que tinc l'abans i el després, es veu bastant gran. Helena Tomàs, enginyera de Forest, fa una visita als boscos per sobre de Castellolí. L'acompanya Josep Rius, de l'Associació de Propietaris Forestals. Aquests boscos ja es van cremar en l'incendi de Montserrat del 1986. Actuar a la zona és estratègic per prevenir-hi nous incendis. Per això, la Diputació de Barcelona fa 20 anys que paga les aclarides als punts més delicats. Al propietari no li suposen cap cost. Tallar arbres que al cap i a la fi fixen CO2 és poc popular, però els gestors forestals, bombers inclosos, ho consideren imprescindible. Protegir no vol dir que no hagis de gestionar. Els boscos aquests no són verges, no és un espai de dir, oita, és un bosc que mai s'hi ha entrat. Han sigut boscos que han sortit en molts indrets després de que s'han abandonat espais agraris, terrenys, no? Doncs llavors, què passa per gestionar allò? Vull dir, endreçar-ho, treure el que no toca, deixar-ho ben plantat. Al Bages tenen experiència en incendis. L'incendi d'Òdena, a l'estiu del 2015, va cremar unes 1.200 hectàrees. I
que estan fent aquests incendis bàsicament és canviar l'ecosistema, és obrir el forat per facilitar que un nou ecosistema més adaptat al clima que tenim torni a sortir. Però amb aquest canvi també canvia les condicions de vida de la nostra societat i canvia tot l'entorn que tenim. I si aquest canvi és molt ràpid, com ha sigut a Califòrnia i a Austràlia, i a grans extensions, el que tenim és una gran pèrdua de biodiversitat. I perdre biodiversitat és l'última cosa que volem davant del canvi climàtic. Les associacions de defensa forestal del Bages el 2008 van comprar una trinxadora de fusta i van començar a fer estella com a alternativa als combustibles fòssils. És de les poques fonts d'energia pròpies de les quals disposa Catalunya. L'estalvi és considerable. Amb 2,5 quilos d'estella aconseguim 9.000 calories, que això equival a 1 litre de gasoil. Clar, el preu de l'estella està a uns 80 euros la tona, vull dir que diríem que amb uns 200 euros per tonelada, 2 tonelades i mitja, equivaldria a uns 800 euros que ara està als 1.000 litres de gasoil. Però hi ha una diferència important. Fa 6 anys que en Josep carrega el tractor cada 15 dies amb 4 tones d'estella. Les porta a Òdena, on l'aprofitaran per a la calefacció i l'aigua calenta de l'escola municipal. No només generen calor per escalfar el centre educatiu, també per al poliesportiu del poble. Tot i l'estalvi en diners i en CO2, els propietaris forestals es queixen que les calderes de biomassa no han acabat de tenir un impuls prou decidit. Alguns equipaments de la zona, com la presó de Lledoners o alguns hospitals, tot i que els van proposar que aprofitessin la fusta dels boscos, han optat per continuar connectats al gas. Hem trobat a faltar que l'administració no hi ha jugat. Una escola, un hospital. També vam parlar de l'ampliació de l'Altaia de Manresa. Escolta, home, no, tenim el tubo del gas que ens passa per aquí mateix. I algú els hi va dir, bueno, sí que us passa el tubo a prop, però ja teniu l'aixeta vosaltres d'aquest gas. L'augment de la temperatura que afecta els boscos també té un impacte al camp. A l'agricultura els calendaris s'han hagut d'adaptar. Ara ja el 15 de maig ja estem, com aquell d'aquí diu, en ple estiu. Llavors intentem adelantar tant com podem les sembres per aprofitar que les calorades, que cada vegada són molt més ja als maig i de vegades inclús l'abril, no agafin el cereal perquè llavors és quan es perd tot. La viticultura és dels sectors que estan patint amb més força la pujada de la temperatura. Fa 10-12 anys era habitual despampolar, deixar el raïm a la vista perquè madurés, ara això pràcticament és impensable. Ara has de procurar retrasar la maduració, que no tinguem cops de calor, vull dir, has de fer canvis a lo que és l'estructura de la planta, el cultiu, si has de canviar un sistema de poda, el canvies. Ara és un risc perquè pots deixar el raïm molt a la vista d'un cop de calor, et pot disparar els sucres, et pot avançar la maduració, precisament, que és el que intentem evitar amb les finques d'altura. Fa 20 anys, els cellers Torres van fer el que molts viticultors més modestos no poden fer: comprar uns terrenys a més alçada. Al Pallars, a 1.000 metres, planten les varietats que toleren més malament la calor. També fan proves amb varietats ancestrals. A aquesta alçada, la verema es fa a l'octubre. En canvi, el Penedès comença a l'agost. Retrasar la maduració per compensar aquest adelant que ens imposa les temperatures. Però és un tema gravíssim. Per mi és la pitjor amenaça que té la viticultura que ha viscut mai. L'altre dia parlàvem amb una televisió anglesa i ells deien que la filoxera, dic, no senyor, la filoxera al costat d'això va ser un joc de nens. Filoxera es va arreglar uns anys, portant les plantes mares a Amèrica. Això no es podrà arreglar, no hi ha cap solució. Al Penedès, mentrestant, els laboratoris del grup Torres estan mirant de recuperar varietats perdudes de raïm o trobar-ne de noves. La idea és veure si hi ha plantes més ben adaptades a un clima més càlid, amb bon rendiment per al sector del vi. Què es pot fer de cara a futur? Bé, haurem de desplaçar la vinya, buscar un climat, una suma de temperatures que ens permetin adaptar-nos. O haurem de canviar de varietat,
els llocs que tenim un tempranillo, no? Per exemple, a Llebre potser haurem de posar un monestrell que ve d'Alacant, d'aquella part, que està més adaptat a les temperatures més elevades. Les previsions per al sector no són bones. Tot i això, la majoria de cellers no han reaccionat. La gent no ho veu. La gent ara veu el Covid, això sí, la pandèmia, això ho té clar. S'ha mort fulano, s'ha mort un familiar, horrorós, no? Hi ha una reacció. No sempre, però la majoria de la gent reacciona per defensar-se. El canvi climàtic no. Va. A la recerca d'un clima més fresc, els que van canviar Barcelona pel Lluçanès van ser els integrants de la cooperativa Mas les Vinyes. Fa 7 anys que van engegar el projecte. Nosaltres diem que fem agricultura per al col·lapse, que vol dir intentar produir aliments amb la menys inversió tecnològica possible. En lloc de llaurar, posem aquest plàstic, llavors com que aquí farà molt fred, però el plàstic és negre, durant el dia agafa calor, s'escalfa, llavors totes les llombrius, tota la microbiologia ve aquí a treballar i a llaurar la terra. Llavors el que fan és que aquí darrere hi havia un cultiu de mostassa que vam tallar, el vam deixar en superfície i ara la microbiologia ho transformarà en humus. Així que quan destapem, ho deixarem uns 4 o 5 mesos, quan ho destapem tindrem el terra totalment preparat per fer la propera sembra. Actualment a Mas les Vinyes són 2 famílies. Entre tots s'encarreguen de les 25 hectàrees de terreny de la finca, 1,5 convertida en horts. Aquí tot es regula segons el disseny del que es coneix com a permacultura. L'objectiu és tancar cercles amb el mínim de recursos externs. No fan servir herbicides ni pesticides. Els adobs són estrictament naturals. Un quadre d'Excel serveix per planificar-ho tot. Una de les coses importants és que cada espècie s'ajudi entre elles. No? Poden haver-hi porros amb pastanaga. El porro fa que els nematodes que foradarien la pastanaga no puguin venir perquè no els agrada l'olor del porro i la pastanaga fa que la papallona del porro no hi sigui. No? Doncs 2 cultius junts són molt més eficients que per separat. La permacultura parla del 80% de disseny i només el 20% d'acció. Doncs aquest és el 80% de disseny. Són els propers 6 anys de tots els bancals que tenim a tota la horta. Hi ha com 1,5 hectàrees d'horta en diferents zones. Doncs a cada zona exactament què passarà. D'aigua també intenten gastar-ne la imprescindible. Un sistema de basses i canyissars els permet depurar l'aigua de la dutxa i dels rentamans. En un futur, les pluges seran cada cop més irregulars. Per això, no es pot perdre ni una gota. Aquí a la finca tenim 3 bosses, aquesta que és de 40.000 litres i 2 més de 100.000 litres. Aquí el que fem és emmagatzemar l'aigua de pluja, és a dir, de totes les taulades que hem rehabilitat de la masia, captem l'aigua, passa per un filtre perquè no ens entri la matèria orgànica, les restes de matèria que queda a vegades a les teules i després d'aquest filtre ja ve aquí. I llavors amb les plaques solars sí que fem que quan necessitem bombejar doncs van connectats a aquesta bomba i podem regar tant les hortes com els fruiters. La preocupació per l'aigua els ha portat a introduir vàters secs. Nosaltres venim aquí, fem el pipi i la caca normalment, però en lloc de tirar la cadena, el que fem és tirar una cassoleta de serradures que les hem aprofitat de quan hem tallat els arbres per escalfar-nos, les tirem aquí i ja està. Tanquem, ens rentem les mans aquí fora i marxem. Pensem que l'aigua que fem servir per anar al lavabo cada any és la mateixa aigua que beurem al llarg de 40 anys de la nostra vida. Per tant, és un gran estalvi d'aigua si en lloc de tirar de la cadena simplement tirem una mica de serradures. Hi ha algunes larves d'escarbats que es mengen les lignines de la matèria orgànica i el que fa és crear un humus estable que això després utilitzarem com a fertilitzant en camps de pastura o bé en arbres fruiters o bé al mateix bosc, retornant la fertilitat que a vegades traiem. L'humus humà certament és l'adob més sorprenent. La font principal n'és el ramat d'ovelles que recorre la finca. Les restes orgàniques de la cuina també es converteixen en humus a través del compostatge. Ara mateix tenim una horta d'autoconsum que ens permet
gairebé no haver de comprar res amb tot l'any. Dic aquest gairebé perquè, per exemple, aquest any no ens van sortir bé els moniatos i sí que hem anat a buscar-ne fora. També és veritat que molt d'aquesta sobirania alimentària té a veure amb la renúncia. És a dir, intentem menjar pebrot, intentem menjar tomàquet, quan n'hi ha, o faves, no mengem tot l'any. El món està canviant, les collites variaran i ens haurem d'adaptar, haurem de tenir major flexibilitat alimentària. I potser un cafè cada dia no el podrem fer, o potser jo conto que en 15 anys serà complicat tenir xocolata cada dia a la despensa. Això serà un luxe, un privilegi. A qui li preocupa si sense tractors o sense aquest llaurat podem alimentar el món? Són els que ens alimentem de la manera com ens alimentem els països enriquits. Aleshores, que no es pot alimentar el món com estem menjant nosaltres, això està claríssim. O sigui, el món l'estem destrossant els que ens alimentem com nosaltres. Per tant, alimentar-nos com la gent que sí que està respectant la natura, tot el món, jo podria afirmar que sí, que no tindrem més remei. Vaig començar sent vegetariana perquè vaig començar a entendre, a veure com molta destrucció d'aquests ecosistemes venia degut a implementar macrogranges per després fer monocultius, ramaderia intensiva, etc., per servir-nos un plat de carn. Fridays for Future encarna el canvi de mentalitat que s'està estenent entre els joves. El moviment va néixer a l'estiu del 2018 a Suècia. L'última manifestació a Barcelona va quedar deslluïda per culpa de la Covid, però això no els aturarà en les seves demandes. El futur el veuen molt negre. Ompliu els carrers per la justícia climàtica! Veig en un futur que no val la pena viure. Per tant, jo d'aquí 10 anys, quan jo tingui 32 anys, m'he plantejat moltíssimes vegades si vull tenir fills. Hi ha 20 empreses al planeta responsables del 35% de les emissions. Doncs aleshores, si volem reduir la concentració de gasos a l'atmosfera, ja sabem el que hem de fer, no? Hem de posar una mica al límit d'aquestes empreses que no s'estan comportant, no? Tot i no estar entre les 20 primeres, totes petroleres, la companyia de comerç electrònic Amazon és tot un símbol. El d'un mercat global amb greus efectes mediambientals, fiscals i laborals. Coincidint amb el Black Friday, la xarxa per la justícia climàtica protesta davant les oficines centrals. Darrere l'acció, a més de Fridays o grups ecologistes, hi ha el moviment Extinction Rebellion. ¿Tiene permiso usted? Entonces, si lo tiene, me lo debería demostrar, porque yo no tengo conocimiento que tengan permiso. Extinction Rebellion va néixer al Regne Unit el 2018. Un moviment caracteritzat per accions de denúncia multitudinàries i efectistes. A Barcelona, de moment, són més modestos. Al Poblenou tallen el trànsit per organitzar una assemblea ciutadana. Li volen recordar al govern espanyol el seu compromís de fa un any d'obrir les decisions sobre el clima a la participació ciutadana. De moment, només hi ha hagut promeses. La classe política, perquè està segrestada, no és capaç de prendre les mesures, per això demanem assemblees ciutadanes, escollides per sorteig, i a part, és això, ens hem de revelar a nivell de desobediència civil i d'aconseguir provocar aquests canvis, perquè la classe política no està a l'alçada. En aquest moment històric no està a l'alçada. El que comencem a necessitar és un decreixement, començar a entendre que aquestes emissions de gasos contaminants cap a l'atmosfera no poden continuar com han estat continuant fins ara, sinó que les hem de frenar d'alguna manera para no arribar al punto de no retorno. Nosotros primero decimos que esta idea de que la economía tiene que crecer cada año 3% es una idea, no solo idea, es una ideología problemática porque nos lleva al precipicio, nos lleva a un catástrofe no solo ambiental, pero también social. Porque para llegar a este 3% sacrificamos cosas que son muy importantes. Sacrificamos infraestructuras sociales, sacrificamos el bienestar de la gente, bajamos los sueldos. Virginia Soler fa 2 anys que participa a Fridays for Future. Estudia el grau d'Estudis Globals a la Pompeu Fabra. La resta del temps el dedica en cos i ànima a impulsar un canvi social.
Hem de connectar-nos, enxarxar-nos, conèixer les nostres veïnes, organitzar-nos i tenir comunitats més autosuficients i més resilients i més capaces d'autoabastir-se. I crec que hem de començar a parlar de límits i redistribució. Redistribució, tota la riquesa que hi ha, jolín, que no és poca. A Vilanova i la Geltrú, Virgínia participa en la cooperativa de consum local que abasteixen pagesos dels voltants. Comerç de proximitat, producció ecològica i cooperació són els conceptes que marquen el camí a seguir. Yo creo mucho en la economía solidaria y la economía cooperativa. Aquí en Cataluña hay ejemplos, ya es un parte de la economía importante, pero también en otras partes del mundo se está creciendo y creo que allí hay una esperanza de un modelo económico diferente que se basa no en la ganancia y en el crecimiento, pero más en satisfacer la gente y sus necesidades. Que creo que si hay una vía de esperanza por el futuro es allí. La Virgínia escriu i compon cançons. Aquesta l'enregistra per penjar-la a un canal de YouTube, Instagram i Spotify que ha impulsat amb el nom de Climate Sessions. És una plataforma d'art ecologista oberta a qualsevol artista que transmeti el missatge sobre l'emergència climàtica. Totes les meves cançons parlen una mica d'aquesta sensació de crisi, d'aquesta sensació d'angoixa. Algunes d'elles tenen un component de voler escapar, de voler sortir volant i oblidar-me'n. I d'altres tenen un altre component que és més de no puc anar-me'n d'aquí. Estic aquí, m'ha tocat viure en aquest moment, és dur, és xungo, però és la meva guerra, vull dir, i al final és el meu món. El món sencer comença a patir l'escalfament global. El temps s'acaba. Tenim 10 anys, diu la ciència, per evitar-ne els efectes més greus. La ciència no tot ho podia, doncs està dient coses que no ens agraden. Comencem a reflexionar amb això i comencem a demanar a nivell individual, a nivell col·lectiu i a nivell polític i econòmic canvis. Però si volem, perquè és just. Però si no volem i som egoistes, perquè és que ens tocarà a nosaltres. O sigui, a qui digui jo vaig fent és estar jugant a la ruleta russa. Lo primero es que necesitamos un Estado más fuerte que puede también intervenir y redistribuir en la economía. ¿Y redistribuir en qué manera? Redistribuir recursos de la gente muy rica y de cosas que son superfluas y innecesarias a la transición energética y al sistema de bienestar, al sistema de salud pública. Les activitats que són dolentes per a la societat s'han de taxar, s'han de fer més cares. Ho estem fent justament al revés. O sigui, no pot ser que un bitllet d'avió sigui molt més barat que un bitllet de tren. Reducir las horas de trabajo, reducir la semana laboral y introducir un ingreso básico, mínimo una renta básica. En aquest món no hi haurà combustibles fòssils, consumirem menys coses materials, però potser consumirem més cultura, més coses intangibles. És que o ens salvem com a conjunt de la societat i com a conjunt d'éssers vius, o no se salva ningú. La civilització actual és el Homo hubris, el mite de hubris, grec, que és el mite de l'orgull desmesurat. És això el que som, l'home prepotent, que pensava que res li afectava.